Buen día, ¿qué tal, amigos y amigues? Un día más así en Yoga a la Mar. Bueno, yo hoy os volía a comentar un poquete que consistís la práctica de yoga que yo vos oferís. Como he visto tal vegada en la programación, en els dossiers, jo el que faig és yoga integral. El yoga integral el que tracta precisament és això, integrar totes les parts de el que seria el nostre cos, el nostre vehicle. Diguem que tenim una part física, que seria tot el nostre cos, els nostres ossos, la carn, la sang, no? El nostre vehicle físic. Després tenim una part que seria energètica, que va relacionada amb la respiració, en el combustible del nostre vehicle. Després tenim una part que és la part mental, però la part mental relacionada en el que som, en el que és la nostra tradició, en el que són els nostres costums, en les herències genètiques, en una sèrie de condicionaments que ens fan veure la vida des d'una manera concreta del que jo o del que una persona considera que és, no? La part mental, que és una part que és, diguem, reactiva. És a dir, veus algo i segons la informació que tens d'eixe algo, pues tens una reacció. Això és una part reactiva, la part mental, el que es diu manas. Després tenim una part que és intel·lectual, és com una part en la que ja no reaccionem directament segons el bagatge que tenim adquirit en el nostre historial, per dir d'alguna manera, sinó que és una ment que analitza, que és el que es diu que discernix, és a dir, no totes les coses han de ser perquè té que ser d'una manera, o sigui, no és tal, les coses no són únicament de la manera que jo les veig i únicament segons els meus condicionaments, sinó que poden ser diferents. I en aquest sentit podem veure que la nostra influència cultural, per exemple, social, política, religiosa, ens condiciona molt a l'hora de veure el que és la vida. No? I després d'això estaria el que és un cos que està connectat en tot. I aquest cos és el que en el que nosaltres hauríem de connectar. És el que es diu en castellà la dicha. És el que ens permet entendre que l'altre i jo som el mateix, que l'altra persona i jo som el mateix, que una criatura, una planta, un animalet, inclús l'energia còsmica, el que n'hi ha en l'univers, el que n'hi ha el macrocosme i el microcosmos, és tot el mateix. Llavors, això seria l'altre cos. Cinc cossos que es diuen coixes, en ioga es diu coixes, i que estan realment dins d'un. ¿Vale? Entonces, en la pràctica de ioga, el que tractem és d'integrar tot això dins d'una pràctica. Realment, en la pràctica física, tot això s'integra, però no som conscients, no som massa conscients. Un, a mesura que va practicant ioga, va veient com d'alguna manera es troba més bé físicament, més bé socialment, més bé a nivell de què tria per a menjar, què li va millor, quins aliments... És més conscient en tots els aspectes. També possiblement estiga com més amorós o tinga més empatia, més consciència de cares de més. Són les diferents capes que van obrint-se del ser, de la persona, però que no en són conscients del tot. Així que he començat d'aquesta manera perquè entengam que quan estem treballant en la pràctica de ioga, aquestes tres capes estan treballant-se, però si damunt som conscients, pues les treballem més profundament. I si damunt la nostra pràctica la enfoquem d'aquesta manera, pues serem molt més conscients. Per exemple, simplement ara vos faig un exercici, consistiria, tal vegada, podem fer, pugem els braços, no? Jo dic, pugem els braços, i llavors pues, pugem els braços pel costat, per exemple. ¿Vale? I estem fent una acció física. Jo estic pujant els braços, i estic baixant els braços, però possiblement el meu cap estiga en els quefers que tinga que fer avui, o mirant alguna persona que passa, o el que siga, però jo estic pujant els braços però no estic en esta part física. Ara possiblement jo podria dir, pugem els braços, quan inspirem pugem els braços, i quan exhalem baixem els braços. Llavors ja estem posant la part física i la part energètica. Estic concentrat també en el treball energètic. Recordeu que nosaltres no podem incidir directament sobre els nostres òrgans,
però sí que podem incidir a través de la respiració. A través de l'exhalació podem actuar sobre el nostre sistema nerviós, activant més el nostre sistema nerviós parasimpàtic, que està relacionat en el no fer, en el soltar, en el traure tot allò que anem acumulant, tensions, emocions, càrregues físiques, etc. Llavors, d'aquesta manera podem actuar sobre el sistema nerviós i actuar especialment sobre el que seria el sistema nerviós parasimpàtic, generant espai tant en el cor, en on tu poses la teva visualització, en el cap, en el flux sanguini, on tu vulguis, pots generar espai i llevar pressió, no? La construcció, constricció dels vasos sanguinis ens genera estrès, ens genera tensió i no permet circular l'energia. En tots els sentits, ja sigui físic, mental... Hem parlat de pujar els braços, seria una pràctica física, això estaria dins del que es diu Anamaya Kosha, en el ioga es diu Anamaya Kosha. Quan pugem els braços i posem una tensió en la respiració, estem treballant el prana, el que es diu el prana en el ioga és l'energia vital. Llavors seria pranamaya kosha. Estic posant consciència també en la respiració. Després podríem passar a posar consciència en el plano mental. Què està generant-me això? El fet de pujar els braços, potser a una persona li fa mal els muscles i es queixa en el plano mental. Llavors, després, en el plano intel·lectual, com puc jo dominar aquesta situació que em fan mal els muscles o que em fan mal l'esquena o que està generant-me un discurs mental? Com puc jo estar més atent i mantindre un poc més de distància en això? I en el plano ja de connexió en el tot, ajuda molt les figures simbòliques, ajuda molt el que serien les visualitzacions. Penseu que les persones... Quasi tota la informació que ens ve de fora i que al final és el que ens condiciona en les nostres actuacions, en el nostre dia a dia, entra per la vista. I el que ens entra per la vista es genera una reacció mental. Llavors, si nosaltres des de dins generem visions, unes visions determinades, ens pot ajudar a desenvolupar un altre tipus de visió. M'explica? Llavors, en aquest sentit, podem, per exemple, pujar els braços. Quan pugem els braços, podem visualitzar potser que ens connectem en el tot. I quan exhalem, per exemple, podem portar les mans al pit i que tot això en el que ens connectem ens entra dins de nosaltres i ens expressem a través d'això que som. I així ens separem una miqueta de tots els nostres condicionaments mentals. Per exemple, inhale... i agafen, connecten el tot i després a l'exhalar això entra en mi i des d'ahir actua, des d'ahir m'expressa. És com donar-li la volta a lo que veiem, que no siga lo de fora que ens condiciona lo de dins, sinó des de dins ens expressem a fora. Molt bé. Avui a nivell físic voldria comentar-vos que la columna vertebral té quatre moviments. Un moviment seria moviment de flexió. És aquest moviment que fem de flexió. Un altre moviment seria moviment d'extensió. Un altre moviment seria l'inclinació. Lateral, inclinació. I un altre moviment seria el moviment que faríem de torsió de la columna vertebral. Ens giraríem, per exemple. Per a aquest tipus de moviments n'hi ha infinitat d'exercicis. Però és fonamental tindre una columna flexible. Per què? Perquè precisament la columna vertebral és el canal per el que puja i baixa tota la nostra informació. Del cervell als òrgans, dels òrgans al cervell. I a més, ahir tenim els nostres centres energètics que es connecten tot. Però bé, això ja parlarem més concretament. Per tant, si tenim una columna flexible, tenim moltes avantatges de tindre molta qualitat de vida. Ara anem a fer una seqüència molt bàsica i que ens ajuda això a lubricar, per dir d'alguna manera, a lubricar la columna i que l'energia vagi fluint. Si no sabeu què fer, que diu, és que m'agradaria fer ioga, m'agradaria fer una sèrie d'exercicis, però el que podeu fer de moment és qualsevol tipus d'exercici que ajuda a lubricar la columna en aquest sentit. Torna a repetir, tot el que sigui flexió de columna, extensió, inclinació cap a un costat o cap a l'altre, o rotació
cotorsió, que diuen alguns, és genial. I si ho combines en la respiració, ja perfecte, perquè la respiració és la que oxigena aquests espais per a que puguen manejar-se i lubricar-se més. ¿Vale? Bueno, anem a fer una seqüència que es diu Vinyasa Krama. És una seqüència molt, molt bàsica. D'alguna manera, i ara que estem en la teoria, pues, aquesta seqüència ve de la pràctica de Krishnamacharya. Krishnamacharya, d'alguna manera, és el pare de lo que seria el yoga modern, el yoga de postures, perquè no s'han fet postures tota la vida, n'hi ha mestres de yoga que no han fet una postura en la vida i s'han il·luminat. Llavors, el que anem a fer és una sèrie de postures que va dissenyar este senyor, Krishnamacharya, que després ha sigut el mestre de les principals referències del yoga a nivell mundial. Per exemple, mestre de Iyengar, ha sigut mestre de Patabi Joyce, el creador de la línia d'Astanga Yoga, mestre de Sikachar, de fet era el pare de Sikachar, de lo que és el Vini Yoga, etc. De totes les línies principals dins de lo que és el yoga físic, el Hatha Yoga, que és el que treballem nosaltres. I un dia parlaré de diferents tipus de yoga, però el que fem nosaltres, per a no confondre'ns, es diu Hatha Yoga. I és el yoga físic a partir del qual nosaltres coneguem més el nostre cos, coneguem més qui som i què hem vingut a fer. ¿Vale? Llavors, anem a fer aquesta seqüència. Inhalem, ¿vale? Comencem en aquesta postura, prenent consciència de la respiració. Llavors, es recomana, per exemple, unes quantes respiracions, exhalem, comencem sempre buidant, traguem tot l'aire. Algunes persones no es poden seure així, pues poden posar-se una manta per darrere de les cuixes, o si es fa mal els genolls o els empenys, posar-vos una manta baix de les tíbies. A vegades també podeu posar una manta aixina de baix o un taco, ¿vale? Adaptar la postura. Però sempre fent com una revisió per a veure com està la nostra atenció. Així que comencem respirant. Exhalem tot l'aire, relaxem els muscles, anem relaxant la cara, anem sentint com el pes queda dels glutis, queda damunt dels talons i la columna vertebral està ben alineada respectant les curves naturals. Per exemple, en la cara, on hi ha molts músculs, i si pots afluixar tensions en l'entrecella, en els pòmuls, en la boca, en la mandíbula, la llengua. A vegades la ment està tan ocupada o ens domina tant que encara que li donem l'ordre de relaxar la mandíbula és com que rebel·la, no vol, vol tindre el mando. Al teu servici. Poder. Això és el que es diu l'ego. Bé. Després d'haver fet unes quantes respiracions, podríem haver fet 6 respiracions en les que inspirem en 4 temps, per exemple, 1, 2, 3, 4, i exhalem en 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6, i així la repetiríem. Exhalem en 6. Inspira en 4. Exhala. Inspira en 4. Exhala en 6. Bé, i ara podries quedar-te tota l'estona que tu vulguis. Jo, en aquestes pràctiques, el que estic proposant són pautes, recursos per a que tu practiques en casa, que vegues després els programes, es pots veure repetides vegades, afortunadament els tenim en internet, i pots agarrar pautes per a tu en la teva pràctica en el dia a dia. Jo t'estic posant un mostrari d'exercicis que pots fer. Doncs, a partir d'ací,
combinaríem la respiració en el moviment. Ens haríem a inspirar i alçaríem els braços amunt, molt suaument, especialment les persones que tenen problemes cardíacs, molt suaument. Inspires, puges els braços. Sents com la pelvis està damunt dels genolls. O sigui, que hem d'activar un poquet el sac i alinear també la cintura escapular en la cintura pèlvica. Pujaríem els braços. Sempre la mirada al front. A l'exhalar, absorbiríem el baix ventre, el melí carrere, i portaríem les mans cap a davant, portant el front a terra. Les mans, els dits es separarien bé, rotaríem els muscles i posaríem el front en terra. Intentant que vagi estirant-se la columna vertebral, intentant portar el que seria el coxis cap arrere, estirant el sacre. Bé, a continuació d'ací aniríem a la postura que es coneix apertura en el pit. En aquest cas, vigileu, perquè n'hi ha molta gent que quan fa la postura del gat, la postura, l'esquena es posa còncava, que es diu, llavors volem sobretot curvar la zona dorsal, que és on més rigidesa n'hi ha. Hi ha persones que dominen la zona lumbar o predominància, que es diu, llavors el que fa és exagera massa així la curva. No ens interessa tampoc forçar ahir, perquè si no després ens ressentirem. El que volem és una apertura del pit, la coroneta va cap avant. A l'exhalar, arrodonim l'esquena i monarem cap darrere. Novament, front en terra. I ara, inspirem i pugem els braços amunt. I exhalem sobre els talons. ¿Vale? Este exercici tan simple està activant l'esquena i enfortint les dorsals. Vale, repetim. Després incorporarem moviment, tranquil. Inspires. Exhales. I portes els glutis arrere. Front en terra. Des d'ahir passem a la posició de gat. Podríem continuar en la dinàmica que hem fet abans. És a dir, des del gat tornem arrere. Darrere, tornem amunt i mos tornem a seure. ¿Vale? Però jo, i això pots fer 6 vegades, 10 vegades, les que tu sentis que vas lubricant la columna. Però jo vaig a continuar, ¿vale? Estàvem en aquesta posició, inspirant. Així anem a la posició que es diu Adho Mukha. La traducció. Des posem els dits dels peus en terra i portem els genolls amunt. No tingues pressa, el cos és rígid i a vegades costa molt. Entonces, per exemple, si veus que n'hi ha tensió, pots doblar les cames i dedicar-te a l'estirament de l'esquena. Primer l'estirament de l'esquena. Els dits de les mans estan ben separats, els colzes estirats, els muscles estirats, rotant cap a l'exterior. Si tens els muscles cap a les orelles, generarem un bloqueig en el coll, que no ens permetrà respirar bé i ens generarà tensió. Llavors, el que volem és rotar els muscles cap a l'exterior, generant distància entre les nostres escàpules i al mateix temps poder entrar més les vèrtebres per aportar el pit cap a les cames. Claves profundament el cap i, si pots, mires d'estirar les cames, portant les genolls cap a l'exterior. Però no ho facis tot en un dia, és moltíssima informació. Llavors, des d'aquesta posició, tornaríem una altra vegada a la posició de gat. Inhalem i exhalem. Arrodonim l'esquena i ponem la capera. I des d'ahir inspirem i portem els braços amunt. I mos sentem. I tornaríem una altra vegada a la posició. Hem vist primer una primera seqüència, ara hem vist una segona i ara vos faré una tercera. Després vos les faig totes perquè pugueu veure la evolució. Anem a fer una tercera. Seria inhale, puja els braços amunt. En una altra sessió, no marquege, no faig aquesta postura perquè si no ens ressentiré en la lumbar. Si podem, si tenim flexibilitat en la nostra zona dorsal, doncs portem un poquet darrere. Però mantenim sempre la pelvis en el centre. Entonces, inhalem, braços amunt. Des d'ací, en flexione,
glutis arrere, mans cap a davant, front en terra, sent que l'estirament de la columna vertebral. Des d'ací passa pel gat, inspirant. Ara anem a la postura de Adho Mukha, que vos comentava abans, el gos cap avall. I ara anirem a una postura Urdhva Mukha, que molta gent no la deu de fer, eh? Sobretot els que tenen problemes lumbars, no la deben de fer perquè és delicada. Entonces, seria aquesta postura. Primer posem els genolls en terra, posem els empeines en terra, inclús en els talons una miqueta cap a dins, per a relaxar el sacre. I sempre tenim la intenció de dirigir completament el sacre cap a terra. Si no, se me'ls bloquejaran les lumbars. Sacre cap a terra. I des d'aquesta intenció, mireu els meus muscles, estan en contacte amb les orelles. Però el que volem és allunyar els muscles de les orelles, rotar els muscles cap arrere i obrir l'esternón. Estirar l'abdomen, si pots, la coroneta cap arrere. I des d'ací, m'on tornem arrere, arrere. Juntes els peus i portes els glutis cap als talons. Sempre observeu que és una postura i la compensació de la postura. Tornem a la posició de gat, inhalant. Tornem a Adho Mukha, exhalant. Tornem a la posició de gat, inhalant. Arrere. I des d'ahí pugem els braços. ¿Vale? Esta és un poquet més completa. I mos tornem a seure. Bueno, estes són les tres seqüències. Si voleu, les podeu mirar una darrere l'altra. La primera és més simple, més curteta. Hem vist una segona un poc més completa i una tercera un poc més completa. El que vos he dit, podeu treballar-ho en casa, veure les seqüències, apuntar-les els dibuixets en un paperet i uno pot anar treballant-les i veuràs com poquet a poquet va lubricant-se la columna vertebral i canvien tots els aspectes de la persona, de veres. Bueno, pues això ha sigut tot per avui. Que tingueu molt bon dia i hasta la pròxima. Gràcies, namasté.